Aquest vi que hem vist, el Grans Muralles 2010, produït a la Conca de Barberà, ha estat seleccionat com a millor vi de l'estat espanyol aquest any. S'elabora a les finques de Torres, a Poblet, amb varietats històriques i pròpies del territori. Avui hem anat a visitar les vinyes on es cultiva aquest vi. L'AdeO Conca de Barberà pot presumir de tenir el millor vi del 2017, segons el Ministeri d'Agricultura. Aquest és el reconeixement que ha rebut el Grans Muralles 2010 de Cellers Torres. Es tracta d'un vi d'AdeO Conca elaborat amb varietats ancestrals del nostre país i també pròpies de la comarca. La finca del Grans Muralles es troba als peus de les muntanyes de Prades i a tocar del monestir de Poblet, ben vigilat per les muralles que l'envolten. De fet, d'aquí el nom del vi. Un indret idíl·lic que també dota de caràcter al vi que el 2010 va tenir una anyada excepcional. La primera cosa que té és aquest entorn que podeu veure aquí, no? Tots els vins o els grans vins neixen en un entorn. O sigui, són fruit d'una climatologia, d'aquest sol, d'aquest vent, aquesta llunyania que tenim al mar, aquesta proximitat de la Serra de Prades i sobretot d'això que tenim aquí darrere. Al final els enòlegs sabem que els vins es fan a la vinya. El celler poca cosa podem fer, o sigui, bàsicament el celler el que hem de fer és cuidar el fruit i treure la màxima expressió del fruit. L'anyada 2010 és una anyada sobretot fresca, és una anyada força diferent de les anyades que tenim a Catalunya perquè la climatologia del 2010 va ser molt particular. De fet, tenim unes temperatures mitjanes del 2010 que són ben bé 2 graus per baix del que és normal a Catalunya i això fa que sigui una anyada molt fresca, molt poderosa i amb una capacitat d'envelliment molt important. Torres elabora 3 vins a l'AdeO Conca de Barberà. De fet, hi treballen des dels anys 80 i sempre han apostat per la comarca. Enguany esperen tenir una bona anyada. Ara, amb l'arribada de la primavera, el raïm comença a florir i a principis de setembre començarà la verema. Home, esperem que vagi bé. De moment la climatologia està sent un any amb aigua a l'hivern, la qual cosa fa que les vinyes brotin amb força i estiguin sanes. No està fent massa calor la primavera, ja veieu aquesta setmana passada que no hem tingut molta calor, ara sembla que tornarà a fer calor. O sigui, les il·lusions hi són totes. El que passa que el que diem els que ens dediquem al món del vi i de la vinya és que fins que el raïm és al celler no podem dir res. Aquest no ha estat el primer premi del Grans Muralles 2010, que ja ha rebut diversos reconeixements nacionals, però també internacionals.